Bona nit a tothom, benvinguts. Anem a iniciar aquest acte, que és la primera de les sessions de la Societat Catalana de Geografia. I aprofito ja d'immediat l'avinentesa perquè hi ha molt públic dos jove que ha vingut perquè també aquest acte es fa en col·laboració a la Universitat Autònoma i amb el màster que coordina el professor Oriol Nero, que és membre de la societat i membre també de l'Institut d'Estudis Catalans. I aprofito ja de seguit pels més joves que, si voleu seguir el que fa la societat, vull dir, té una pàgina web que es diu Obrador Obert, vull dir que ho podeu seguir, que podeu venir sempre als nostres actes i que veureu que al final hi ha també una entrada perquè la gent jove i que està estudiant màsters o el grau es pugui fer soci a meitat de preu i participar amb predrets a totes les coses que fem a la societat. O sigui, aprofito aquests segons de publicitat perquè és molt important per la continuïtat de les institucions. I bé, i dit això, donant-nos les benvingudes, no em toca parlar a mi, jo estic molt content de poder fer aquest acte i que sigui en col·laboració entre la Societat Catalana de Geografia, una societat fundada ja fa molts anys, just abans de l'inici de la desgraciada guerra civil que vam tenir, i fundada, entre d'altres, per en Pau Vila, i que s'hagi fet en col·laboració amb la Universitat Autònoma. I el que em toca és només ja passar la paraula a Oriol Nero perquè continuï, vagi donant continuïtat a aquest acte. Moltíssimes gràcies, bona tarda a tots. Deixeu-me abans que res expressar dos agraïments. En primer lloc, al doctor Vicent Maria Rosselló Verger, catedràtic de la Universitat de València, membre de la secció de Filosofia i de les Ciències Socials de l'IET, de l'Institut d'Estudis Catalans, per haver acceptat tan amablement de dictar aquesta conferència. Tot seguit, en Joan Manel Soriano, professor del Departament de Geografia, presentarà el conferenciant, però crec que tots els que el coneixeu convindrem amb mi que per parlar del tema que ens ocupa i de molts altres, seria molt difícil trobar una persona més adient que el nostre conferenciant d'aquesta tarda. En segon lloc, jo vull agrair molt de tot cor a la Societat Catalana de Geografia, representada aquí pel seu president, per haver acceptat tan amablement de donar-nos hospitalitat per aquest acte. Com tots sabeu, en el Departament de Geografia de la Universitat Autònoma organitzem cada any, en el marc del Màster d'Estudis Territorials i de la Població, un programa que n'hi diem programa troncal. Això arrenca, president, d'una vella idea d'Enric Lluch, no? Que professor del nostre departament, per aquells doncs, que ara us hi incorporeu tot just, no? Que ell tenia la noció o la idea de que en determinats moments de la docència era molt oportú, era molt convenient fer convergir el conjunt de les matèries, el conjunt de les assignatures en un sol exercici finalitzat a donar uns resultats pràctics. Això és el que fem exactament en el primer semestre d'aquest programa i el que portem, com que és la matèria que ensenyem és d'ordenació del territori, d'anàlisi i d'ordenació del territori, el que convidem doncs, és els nostres estudiants a realitzar de manera integrada tot un seguit de matèries i a produir un instrument de planejament. L'any passat va ser un esbós de pla insular per la illa de Formentera, no? Enguany vol ser un projecte de gestió del paisatge a la Serra de Tramuntana. Tant és així doncs que la setmana que ve, amb molts dels que són aquí presents i que aprofito per saludar-los, no? Ens anem a fer el treball de camp a la Serra de Tramuntana amb l'objectiu de caminar-la, no diré sencera, però gairebé. Anirem, Vicent, des de Vall de Mosa fins a Pollença, amb 5 etapes a peu i anar fent el treball de camp al llarg d'aquest itinerari. En el marc del programa organitzem un cicle de conferències i una conferència inaugural. I aquesta és la que ens aplega aquesta tarda. Esclar, una vegada, de seguida vam pensar que, esclar, per parlar d'aquest tema, el professor Rosselló Verger, torno a dir, doncs era la persona absolutament indicada, però una vegada ell tan amablement doncs, ens va acceptar la invitació, vàrem pensar que era una llàstima quedant-ho només per naltros, no? I que una oportunitat tan especial valia molt la pena d'aprofitar-la i obrir-la també a altres persones interessades. I em sembla que
aquesta sala tan plena així demostra, diguem-ne, que no anàvem errats. D'aquí ve la idea, no?, de que nosaltres suggeríssim, doncs, a la societat de coorganitzar aquest acte, i en fi, el president de seguida ho va voler acceptar, i per això reitero moltíssim l'agraïment. Acabo dient que recíprocament per tots aquells membres de la societat és bo que sapigueu que organitzem un cicle de conferències que durarà després, aquesta ja l'autònoma, des del 23 d'octubre fins al 20 de novembre. Són 5 conferències sobre tema de gestió del paisatge que ens portaran a conferenciants tan destacats com en Juli Esteban, en Ricard Pier, molts dels quals són membres, doncs, també de la nostra societat, en Xavier Campillo, en Pere Sala, en Joan Noguer. Són cada dimecres de 6 a 2 quarts de 8 de la tarda, i no cal dir, doncs, que hi esteu tots convidats. A mi només em cal, doncs, reiterar de nou els agraïments, i si em permeteu, en aquest cas no pas de publicitat, sinó em sembla que puc expressar el sentiment dels organitzadors de l'acte en dir que aquest acte també des d'aquí adreça una mostra de solidaritat a aquells que a Mallorca, no?, de manera tan destacada, estan avui defensant l'escola pública i la nostra llengua. Res més. Molt bé. Què faig? Se sent? Moltes gràcies. Moltes gràcies, Oriol, per haver-me convidat a fer això, per haver-m'ho encarregat. La veritat és que quan l'Oriol em va demanar que fes la presentació d'en Vicent Rosselló, el que m'ha sortit sense pensar és que, encantat de la vida, em faria moltíssima il·lusió. Al cap de pocs segons vaig sense avui, però jo això no ho sabré fer, no ho faré bé, perquè, en Vicent Rosselló és un referent pels geògrafs físics i les geògrafes físiques, jo crec que pels geògrafs en general. Després acabaré també tornant a això. El cas és que quan vaig dir que no em veia amb cor, no em va fer cap mena de cas, i per tant, doncs, aquí soc. Ja ho ha dit una mica l'Oriol, podria rematar això en 2 segons, no patiu que no seran 2 segons, però seran 2 minuts, dient que tothom coneix el Vicent Rosselló. La seva gran obra és molt coneguda en tota la geografia espanyola i catalana, i ja està, i que per tant pràcticament no hi ha res més a dir. El que no faré és, suposo que el que s'esperaria en una sessió com aquesta, que és fer tot un repàs de la seva trajectòria. Hi ha moltes coses publicades, ha concedit diferents entrevistes, la seva obra molt diversa i molt extensa, doncs, està a l'abast de tothom. Per tant, a mi se m'ha acudit fer-ho d'una altra manera, i repeteixo que seré molt breu. Primavera de 1996. Concurs per ocupar una plaça de professor titular de Geografia Física al Departament de Geografia de l'Autònoma, a la qual optava jo, l'Enric Lluch, recentment traspassat, i per qui també demano un emocionat record, se m'acosta i em diu: no pateixis, jo assistiré a les sessions de l'oposició. No pateixis, l'Enric Lluch no havia anat mai a cap oposició, ni abans, i em penso que després tampoc. Dic: home, no pateixis, què vol dir això? Diu: sí, no pateixis, que és que el tribunal t'ha tocat. L'Enric Lluch va voler assistir per fer de parellam, per evitar que un dels membres del tribunal, que li havia tocat ser-hi per sorteig, fes sang amb mi a causa d'una vella enemistat que els unia. Ho he dit bé, eh? Una enemistat que els unia, no els separava. D'aquesta manera vaig saber, a través de l'Enric, que el professor Rosselló, uns quants anys abans, bastants anys abans, havia rebut la proposta, no sé exactament els detalls, d'anar a l'Autònoma per fer-se càrrec una mica del Departament de Geografia. I, va estar uns quants dies, m'ho va explicar ell mateix, la meva memòria és justeta i segurament em perdré detalls, però el cas és que ho va desestimar. Sobretot per dues raons. La primera, segons em va dir en Vicenç, perquè allò no ho veia gaire clar, i diu:
és que hauria hagut de començar de zero, no? Allò no estava ben organitzat, no, no era com jo crec que ha de ser un departament. Diu, però sobretot, quan ho vaig veure claríssim, és quan em van dir, si et quedes, a més t'oferirem el càrrec de degà. Aquí sí que... Però diu, ui, si és que si busquen un degà per la facultat, llavors me'n vaig corrents. La veritat és que l'Enric Lluch no anava desencaminat, eh? I després de la meva presentació del projecte docent i del currículum i tot això, la pregunta que em va fer en Vicent Rosselló des del tribunal no va ser això, doncs, interessar-se per algun detall del projecte docent o alguna cosa del meu currículum. Després sí, després ja em va... Però la primera pregunta va ser, doncs, això, preguntar com havia anat, com estava la geografia física. Volia saber com havia evolucionat des que ell hi va anar i que no n'hi havia de geografia física fins en aquell moment que hi havia algunes places i jo ocupava, si no recordo malament, la tercera. La veritat és que jo entre sorpresa, estranyat, divertit, no sé ben bé encara què, espantat suposo, em va començar a fer la pregunta mirant-me a mi, però a mesura que anava formulant es anava girant i va acabar mirant a l'Enric. O sigui que, òbviament, la pregunta no me la feia a mi. Bueno, aquesta va ser la meva... el coneixement amb en Vicenç, que, bueno, que després, la veritat és que, lluny de traumatitzar-me, malgrat que la situació no era del tot tranquil·la, la situació meva era, clar, jo una persona que havia d'optar una plaça i ell que m'havia de jutjar amb quatre persones més. Eh? També em va retreure que la bibliografia era justeta. Llavors, jo només se'm va acudir dir que és veritat que jo no era molt rata a la biblioteca, recordo que vaig dir aquesta expressió, i que jo més aviat era de treball de camp. I la seva resposta també va ser fulminant, va dir, en lloc no està prohibit anar a les biblioteques amb botes de muntanya. Bueno. Reconec que després d'això m'he passat moltíssimes hores a les biblioteques i als arxius. La següent vegada que vam coincidir va ser en un tribunal d'oposició a Mallorca. L'honor va ser que va ser ell que em va cridar per fer-li de secretari, ell presidia el tribunal. El que volia comentar aquí també molt breument, una mica per fer-nos idea del seu tarannà, és que qui es presentava a la plaça, que era un opositor únic, en Jaume Cervera, que també un record perquè està delicat de salut, doncs era candidat únic, per tant, només es tractava que fes les coses bé. No? Bueno, la resta de membres del tribunal encara ens fèiem creus de fins a quin punt la intervenció d'en Vicent Rosselló va ser exigent amb el seu deixeble. O sigui, va ser la persona que el va aixecar més, per dir-ho així, si em permeteu l'expressió. La plaça del Jaume Cervera la va guanyar, però doncs això, l'exigència, el grau d'exigència d'en Vicenç, que jo crec que és començant per ell mateix i després per la gent que l'envolta, doncs és proverbial. Un parell de cosetes més. Li estem molt agraïts al nostre grup de recerca perquè l'any 2001, després de molts anys de no prodigar-se, nosaltres vam organitzar unes jornades de geografia física al Pirineu i ell va assistir, doncs això, després d'anys de no haver fet una cosa semblant. No sabem fins a quin punt li interessava el tema, era un reconeixement a nosaltres, no ho sabrem mai, però en qualsevol cas, per nosaltres va ser molt important que vingués. I explico això també perquè... Per correspondre'l, nosaltres vam voler organitzar-li un homenatge, ja que estava, ara no sé si a punt de jubilar-se, o recent jubilat, o alguna cosa així. Va dir que ni parlar-ne, que ell, d'homenatge res, que un homenatge ja era enterrar-lo en vida. I, bueno, parlant amb la presidenta del grup de física d'aquell moment, això es va convertir en un homenatge a tres catedràtics que ja estaven jubilats, que són, bueno, José Manuel Rubio Recio, Jesús García Fernández i María de Bolos. Això sí, el Vicent Rosselló va ser l'encarregat de fer una posta al dia de la història de la geografia física al llarg de, no sé, dels últims anys. Un repàs molt interessant. Si algú li interessa, això està publicat al número 52 de la revista Treballs de la Societat Catalana de Geografia. Una anècdota. Atès el desencontre proverbial entre Jesús García Fernández, José Manuel Rubio Recio i Vicent Rosselló, la veritat és que l'acte va ser molt entranyable i, com a testimonis, tenim unes fotografies que en Vicenç no feia més que dir esta fotografia dará mucho que hablar. Per sort, internet encara no existia, bueno, per sort, no ho sé, o per desgràcia, el cas és que no ha corregut gaire, però segurament sí.
que hauria donat molt que parlar, una fotografia de tots tres agafats de bracet. Dos anys després van muntar, amb Vicent Rosselló i un equip seu, amb gent de València i de Mallorca, van muntar unes jornades de geografia física a Menorca i també van ser extraordinàries. Dos anys després vol dir que, si no m'equivoco, ja en tenia 72. La vitalitat d'en Vicent Rosselló és, bueno, a mi em meravella. Ara quan hem arribat, m'ha dit, ui, no, jo he baixat molt el ritme, ja no sóc el que era. Bueno, clar, ningú no és el que era, però quan m'ha explicat tot el que està fent ara, doncs és increïble. La veritat, i amb això acabo, és que sempre ha tingut fama d'esquerp, de tenir un cert mal caràcter, però la veritat és que jo sempre l'he trobat des del primer moment una persona generosa, incansable, compromesa, coherent, rigorosa, estricta, polifacètica, ha fet 50.000 temes diferents dins de la geografia i segurament amb altres matèries pròximes. Jo crec que és un referent en geografia a seques, més que en geografia física. Ara mateix, arribadament parlàvem. Cito textualment comunicació oral de fa un parell de minuts o cinc. Hauria d'estar prohibida aquesta línia divisòria que hem traçat entre la geografia física i la geografia humana. Efectivament, nosaltres, bueno, ens sembla que el que és important és fer geografia. I és falsa aquesta divisió entre totes dues àrees de coneixement. En qualsevol cas, jo ja no tinc res més a dir i moltes gràcies. Gràcies a tu. Gràcies. Els que m'han precedit, que crec que han creat una esperança una mica exagerada sobre el que us puc dir a partir d'aquest moment. Jo tinc una convicció que faig suport sobre les últimes paraules que ha dit l'amic Joan Soriano, que la divisió entre la geografia física i humana o paisatge cultural i paisatge físic, que jo he introduït ja en aquesta mena de xerrada, és molt artificiosa. Fa 5 anys, en aquesta mateixa casa, sembla que es va fer el seu congrés de geografia català, i en una conferència inaugural vaig parlar precisament d'aquest tema de paisatge, cartografia, geografia. Bé, el mot paisatge, com sabeu, ve de país, ve de pagès, pagensis, pagus, a través dels francesos, com a natural. Aquí ens va arribar a través del Recluí i la gent de la Institució Lliure d'Ensenyament de Madrid van començar a parlar de paisatge. Però en la meva, desgraciadament, llarga vida científica ja he conegut 3 cicles de paisatge. 3. Va reapareixent. Paisatge, geografia, ja està. Deixem-ho estar, no farem més. Qui va ser el primer que va introduir la dual país, el dual país? Ja surt en el segle XVI, ja parlen d'una mena de sentit d'estimació, de comprensió, d'explicació. No ve una qüestió de modes, les paraules van suplint-se i van recuperant projectes. Avui en dia se parla de paisatge arqueològic, se parla de paisatge científic, se parla d'arqueopaisatge, se parla ja... Bé, no en farem massa cabal. Al cap i la fi, la geografia és una ciència de connexions. Si perdem les connexions, perdem el sentit geogràfic.
no vull dir que no podem fer ciència especialitzant-nos en un dels capítols o subcapítols o de contrasubcapítols de la geografia. No ho vull negar. Ara bé, si perdem les connexions, resulta que ja no fem geografia. Fem arqueometria o fem paleogeografia del Plistocè o fem... Bé, tot està bé, però el concepte geogràfic precisament i la gent que parla de paisatge, sobretot de les disciplines que no són les nostres, ara els arquitectes parlen sempre de paisatge. És una disciplina que s'ha introduït, l'han redescoberta o l'han descoberta, no ho sé. És allò que fèiem nosaltres en diversos rètols segons les circumstàncies. Bé, aquesta mena d'introducció ve més que res per contrapassar una mica el que de vegades se'ns diu als geògrafs, que som mestres de tot i oficials de no res, tastolletes, que ens fiquem per tot allà on no ens demanen, sobretot. Crec que és una de les obligacions que tenim. Però, efectivament, aquest és el gran problema de la geografia, és el gran problema de la geografia, de l'estatus de la geografia, de la praxis de la geografia, que no s'obri camí perquè no té un encaixement clar dins el món de les disciplines. I, com sempre, la recerca sol avançar pels costats, pels flancs i no per la punta. Per allà on ens movem moltes vegades és precisament a les ciències que abans es deien auxiliars i ara se poden dir complementaris o el que vulgueu. Bé, deixaré aquest tema i com que els que em coneixeu, i jo em conec més que tots vosaltres, tinc una gran tendència a la digressió i a la dispersió, me perdonareu que llegesqui pràcticament la meva conferència, perquè si no, no acabaríem abans de les dues de la matinada. Començo a parlar de la Serra de Tramuntana. Ja vos he dit que el títol, el subtítol diu Paisatge físic i cultural. El nom i l'abast, que és Serra de Tramuntana. A Mallorca no hi ha comarques. És una declaració de principis. Allò que es maneja són els decimonònits partits judicials que l'Enciclopèdia Catalana ha transformat en comarca septentrional, comarca meridional i comarca oriental, cap i la fi, muntanya, capital Inca, migjorn, capital Palma i llevant, capital Manacor. De fet, es maneja més una dualitat més realista, ciutat part forana, que pica més els polítics. Perquè és molt diferent el vot de la part forana de la ciutat, encara que la ciutat s'endú molt més de la meitat de tota la població. Un servidor fa molts anys, l'any 64, aquest mapa que teniu posat aquí, va dividir l'illa en 5 contrades fisiogràfiques per justificar, motiu purament egoista, l'objecte de la meva tesi doctoral, que era precisament el migjorn, una tercera part de l'illa. Aquí va... Ara bé, hi havia la muntanya i el raïer. Mai de la vida m'hagués pensat que la paraula raïer es convertís en un objectiu polític. Hi ha una mancomunitat del raïer. Sigui com s'escrigui, perquè raïer ve de radicarium i a lo millor hauríem d'escriure raïer o reier, que a Mallorca hi ha un títol nobiliari que és el marquès del raïer i can raïer. El cas és que el raïer ha entrat en la bibliografia científica, en la geomorfologia, en el sentit de peu de muntanya, peu de mont, o glacis, o aquesta cosa.
1964, un article en una revista gairebé parroquial que va fer fortuna en aquest sentit. Els àrabs andalusins parlaven del Jus, districte al-Jibal, que no abastava més que la quinta part de l'illa, i jo diria que la quinta essència de la muntanya. De fet, el terme d'Escorca. Això era el districte de les muntanyes. Els altres districtes, Aïssa, es diuen en àrab, s'anomenaven amb el topònim de llur cap. Bunyola, ara Bunyola, Musso, ara Valldemossa, Súliar, ara Solla, Isburles, Esporles. O sigui que els andalusins no tenien el concepte que tenim nosaltres de Serra de Tramuntana. La divisió medieval entre muntanya, pla i marina esdevingué sovint una simplificació entre muntanya i pla, tot arrasant les serres de Llevant i les serres centrals, que no les ha vist ningú mai, ni els geòlegs. Ara comencem a parlar de serres centrals. Crec que la personalitat de la serra, però, li ha conferit al seu paisatge una categoria específica per contrast que ningú discuteix. Muntanya, pla. Bé, una muntanya relativa, ja ho veurem. Una muntanya relativament elevada dins les modestes proporcions de Mallorca. Això ho tenim clar. Un retaule del nostre petit món vist amb els ulls mitificadors d'un ciutadà. La serra, la muntanya, es veu des de ciutat, des de ciutat sobretot. És el que va cantar Joan Alcover en el seu poema La serra. Qui madú l'estrofa plena de perfums, abella brunzenta de la soledat, quan de ma finestra encesa de llums l'ànima mia s'enfonsa llunyana dins la serra immensa que l'illa travessa, que l'illa defensa de la tramuntana. Joan Alcover, un ciutadà de la finestra del seu estudi, la serra. Jo recordo de quan, i això no està escrit, de quan era nin, que les tardes, les hores baixes, entrant la fosca, miràvem la serra i estava plena de puntets vermells, que eren les sitges dels carboners. Tornàvem a l'edat mitjana. La meva infantesa va ser la Guerra Civil, després de la Guerra Civil, el temps de la Guerra Civil. No hi havia petroli, no hi havia electricitat. Tornàvem als fogons de carbó. El carbó se va reinstaurar. I recordo perfectament aquella imatge. Era una cosa llunyana, un retaule, una espècie de composició de fons del ballem particular dels ciutadans. Els 18 termes que componen o poden compondre, jo no dic composar, que costi, componen la serra, són d'extensió molt desigual. Històricament no depassaven la mitja dotzena, però les segregacions encara es produïren en el segle XX. La superfície, en xifres, totalitza 1.041 quilòmetres quadrats. Serà discutible si posem o no posem Alcúdia, que ve a ser una quarta part de l'illa, 28% de l'illa. Vaig entrar en el paisatge físic perquè, si no,
m'estirareu les orelles. Estructura i formes. L'enèrgic relleu de la serra mostra 14 o 15 cims que superen els 1.000 metres d'altitud. Puigmajor d'en Torrella, Puigmajor se sol dir normalment, 1.443 metres, els americans en segaren dos, tenia 1.445, Puigmajor de Massanella, 1.348, Tomí, 1.102, Lofre, 1.090, etc. El bastiment tectònic inclou terrenys diversos des del Permotries al Miocè, però s'hi imposen calcàries i dolomies mesozoiques, sobretot juràsiques, responsables de bona part de les arestes prominents. El gran geòleg Paul Fallon va convertir la Sierra de Mallorca, aquí teniu la portada del seu gran llibre, 1922, en el paradigma científic dels relleus alpins, en postulari tres sèries tectòniques de plecs encavalcats sobre un basament guixós que ne va afavorir el corriment. La sèrie 2, per on la segona, per on caminareu, sobretot els que participareu en l'expedició, a com vola les majors altàries i com les altres mostra una clara dissimetria responsable de l'aspecte d'onades pètries que tenen els plecs imbricats que cabussen cap al sud-est. Tot plegat entraria dins el parabètic intern on el promontori balear participa. De passat el model tectònic gravitacional dels anys 70, els autors moderns reprenen l'esquema de Faló subdividint les làmines imbricades i plegades en 5 unitats, apilades i encavalcades, això que s'ha dit amb una frase molt catalana, a coll i bé. A Mallorca deim a bé coll, al contrari. Vers el nord-oest. Amb una contracció, el mobilisme avui s'ha tornat a implantar, d'almenys 20 quilòmetres entre una i altra, com teniu en aquest esquema que vos pas ràpidament. Una sèrie de valls longitudinals, Calvià, Vall d'Urgent, Orient, el Pla de Cuba, la Vall d'en Marc, passareu per més d'un d'aquests, separen les crestes dominants i sovint inclouen pòlies i dolines. En canvi, els cursos fluvials han hagut de tallar-se el camí transversalment. La Riera, la Vall d'Esporles-Canet, la Depressió de Solla, l'Estorell, el Gran Canyó del Torrent de Parells, que passarem per el gran després. No podrien faltar uns mots sobre el karst desenvolupat intensament i extensa sobre el rocam carbonatat mesozoic predominant, especialment juràssic. Sobre terra i davall terra, els fenòmens es compten per centenars. Tal volta, el Lapiaz, Lapiaz és la forma geocàrstica més conspícua. Allà en diuen esquetxar, ratllar o rascler, o més vulgarment, pixarells. En llenguatge internacional, Ritland Carran. Gosaria afirmar que la serra de Mallorca és el paradís del Ritland Carran. No us podeu imaginar, per molt que vegeu, la infinitat de formes que se presenten. No manquen considerables pòlies, com a Sant Torrella, per on crec que passareu, i dolines, esclat de Mortitx, per exemple, i respectables canyons, com els clàssics del Torrent del Parells o del Torrent de Mortitx, també. Quant a l'endocarst, els avancs de dissolució atenyen gran categoria. El del Puig de Caragoler fa 318 metres de fondària.
la cova de la Campana, 304, l'Avenc d'Escorca, 139. Quan trobaren l'Avenc d'Escorca, se creien que havien trobat el més profund del món. Encara haurien de fer esment dels avencs nivals provocats per la neu, com el del cim del Puig de Massanella. De les múltiples coves de zona vedosa, no saturada, n'hi ha notables com l'esfondrament de Sant Pou. Només vos he de dir que només dins el terme d'Escorca el catàleg de coves i avencs supera els 230 ítems. Un castell d'aigua. L'ombra de la serralada, que l'illa defensa de la tramuntana, arrecera l'illa dels vents de component nord, s'hauria de dir serra de mestral, i no serra de tramuntana, però el mestral és un vent maleït, la gent no vol ni nomenar-lo. Donau-nos bon vent, senyora, just que no sigui mestral, perquè n'és un vent tan mal que la gent, que la terra i tot tremola, diuen a la cançó popular. Bé, la pantalla de la serra justifica un contrast entre l'illa de Menorca i l'illa de Mallorca. L'illa de la Calma, que Rossinyol no ho va dir pels caràcter dels mallorquins, que també mengen ensaïmades, sinó per l'Odent, perquè havia estat a Menorca abans i la Menorca és l'illa del Dent, perquè no té serra que la protegeixi. Aquí està una de les... A la serra cal remarcar les pluges en situació de sud-est i de ponent, amb fronts càlids i freds, i sobretot les del nord-oest, amb intensos aiguats de front fred i ratxes de mestral. La situació del nord-est, en canvi, afavoreix la contrada de Pollença, on no falten les precipitacions fins i tot estivals. El mesoclima propi de la serra, de pluges anuals superiors als 600 mil·límetres i que a diversos indrets arriben als 1.400 de mitjana anual, en fan la reserva d'aigua per a tota la Mallorca. Les temperatures mitjanes són 4 o 5 graus més baixes que el Reguer i el Pla, però la gradació altitudinal, com també la dissimetria, s'accentua pel que fa a les precipitacions. L'efecte pantalla i la topografia local poden explicar xifres com els 1.500 mil·límetres anuals de mortitx. La freqüència de la precipitació sòlida, més accentuada antany, justifica la proliferació de cases de neu, en veureu més d'una, a d'avers 950 metres d'altitud. La xarxa hidrogràfica mallorquina és modesta pel caràcter esquifit de les conques i perquè el rocam carbonatat omnipresent prima la circulació hipogea. A hores d'ara només s'observa una circulació efímera o espasmòdica condicionada a tantes pluvioses de més de 60 mil·límetres, però no podem oblidar que la sobreexplotació dels aqüífers i també l'aprofitament superficial ha fet davallar molt el freàtic, ni que tampoc podem oblidar que les revingudes, algun cop tràgiques, es presenten en recurrències probables de 50 o 75 anys. Fent un repàs centrífug i d'estrògir, comencem reparant en els curts torrents, un mot que s'utilitza a Mallorca pels corrents és torrent, pràcticament sempre, llevat d'un cas de la Riera, els torrents de la Conca d'Andratx, de Santa Pons i Son Vic, i els igualment breus, però ben rostos, de la Costa Brava, de Solla i de Pareix. A la Conca de Pollença només cal esmentar el torrent de Sant Jordi, o Son Jordi, col·lector de la Vall en Marc, mentre que en la d'Alcúdia n'hi afluixen dos dels més importants de l'illa que tenen la capçalera a la serra. Ho he remarcat aquí d'una manera una mica barroera, però ben clara. El de Muro rep els afluents serrans de Solleric, el Madrà Inca,
El de Sant Miquel es nodreix dels ramals de Massanella, Comafreda i Massana. La conca de Ciutat, finalment, conté el torrent Gros, Esporles Orient, els de Bàrbara i Sagriera, que naix de Puy Punyent. Les deus més cabaloses, òbviament, provenen de la serra. Em cenyiré a recordar la font de la vila que ha sortit durant segles la capital. Les fonts de Solla, a Solla, Solla, a Solla, i d'Esverger, a Solla, i l'espectacular fenomen de les fonts ufanes de Gavallí, és un fenomen de la natura que, si coincideix en la vostra excursió, val la pena que us desvieu. Un autèntic mar surt per un fenomen de resurgència volclusiana, 6 o 7 dies després d'una gran pluja. No lluny de, això no està lluny de les coves de Campanet. Els únics embassaments mallorquins d'una certa importància han aprofitat les condicions geomòrfiques i la pluviositat de la serra. El Gorg Blau era un petit estany natural que l'any 1906 fou condicionat per a moure una petita central hidroelèctrica. Un poc més amunt, el 1971, en terrenys del Malluig, es construïa l'embassament per a sortir la capital i l'any següent el de Cuba s'hi afegí. Les coronacions respectives es troben a 613 i 750 metres d'altitud i la capacitat total del sistema no depassa els 11 hectòmetres cúbics. Són embassaments de joguina, però tenen la seva importància. Passaré ara a parlar de la zona baleàrica dels geobotànics. Sense abdicar de la aclaparadora personalitat mediterrània, modulada pel clima d'estius eixuts, maldaré per resumir el perfil fisionòmic del paisatge vegetal. Les illes petites solen ser pobres en quantitat d'espècies, però l'evolució diferenciada o la funció de recer compensen llur interès amb el contrapès dels endemismes. L'aïllament esdevingut entre Pliocè i Plistocè va interrompre la colonització natural des del promontori bètic. Els botànics els agrada més promontori diànic. A partir del segon mil·lenni abans de Crist, homes i ramats contribuïren a l'empobriment. Un dels darrers episodis lamentables va ser l'implantació del radar militar a finals dels anys 60 al cim del Puy Major d'en Torrella, que va comportar la destrucció de la comunitat més singular de la serra, presidida per la Digitalis Purpurea, precisament, la Didalera. Els cims que depassen els 1.000 metres sobre el nivell de mar, 1.100 metres sobre el nivell de mar, són el domini del teocrietum subespinosi caracteritzat per la gatova o gatosa i pel més específic aixorba rates, teocrium subespinosum, i altres matolls encoixinat. No sé per què, de monja. Suposo que és un exercici de sadisme pensar que les monges s'asseuen damunt aquests coixinets. Es tracta de la que anomenà Canoix zona baleàrica, configurada pels endemismes del Lapiaz, les pedrisses o rossegueres i els cingles. Bona part dels 400 d'espècies endèmiques s'hi acantonen. La majoria són pirinanques i altres supervivents, com les del grup tirrènic prequaternari, refugiat als penyals calcaris. L'espècie més representativa de les pedrisses és l'herba pudenta, pastinaca lúquida, però la més estesa fisionòmicament és el càrritx. Vos cansareu de veure carritxeres amb pelodermos mauritànica. Per baix d'aquest nivell culminal, com es diu ara, resten vestigis de caducifolis com el rotaboc, aqueròpolus, teixos, hi ha un puig del teix, i boixos, al límit superior dels alzinars. El Quercetum iliquis galloprovinciale,
ocupa un estatge comprès entre el 800 i 1.200 metres d'altitud. Més concret, en Quercion Illicis, que segons Knoch era la vocació de les Balears. Bé, ell diu l'Alzinar és la vocació de les Balears. El podem identificar, per tant, amb aquests boscos residuals. La serra agombola els més vells alzinars de l'illa, sobretot el vessant de Mestral, des dels 300 als 400 metres d'altitud i per la banda de Pollença, gairebé a nivell de la mà. Fet i fet, el límit n'és l'Isolleta de 600 mil·límetres. Molts de pinars i garrigues són el resultat de la degradació de l'alzinar climàtic, on han participat no sols els homes, pastura i carboneria, sinó també l'oscil·lació climàtica. Malgrat la frontera, ara la traspassaré i passaré al paisatge cultural. Mentrestant, veig, mireu aquest mapa. Vicenç Mut. Un cartògraf del segle XVII va encapçalar un volum de la seva història de Mallorca amb un mapa simbòlic tripartit, que no sé si podeu arribar a llegir el que diu. Està fent una cita bíblica. A fructu vini frumenti et olei quasi palma, lletra majúscula, exaltata sunt. La trilogia mediterrània dels geògrafs francesos, abans la letra. Marina cerealícola, la part del sud que teniu a la vostra esquerra. Pla vitícola, muntanya oleícola. Exactament, trilogia mediterrània. És un mapa temàtic que té molt mèrit, encara que sigui purament artístic. Començaré per l'olivar, perquè ha fructuat l'ahir, que diu el mapa. La muntanya és aspra. Els espais de sol aprofitable hi són escassos i sovint construïts. L'home lluita no només contra l'erosió, sinó per conquistar terres, de vegades marginals, econòmicament marginals. En una illa, la fam de terra s'exacerba i el treball és infravalorat en èpoques de recessió. Una rota, rota ve de rompre terra, era un recurs precari contra la fam. Un desgraciat, un mort de fam, adquiria una rota. I la tenia 4, 6, 8 anys, després l'entregava el propietari. Era una manera d'anar a conquistar terra. L'amarejament o amarejanament, com vulgueu, hi ha hagut geògrafs que han dit que hi ha 20.000 quilòmetres de marge a l'illa de Mallorca. 20.000 quilòmetres són molts, de paret seca. Ha transformat pendissos incultivables en grans escalonades que rendibilitzaren espais boscats amb una inversió enorme de mà d'obra, arribant a conrear més de la meitat de la serra. Tanmateix, la serra ha tingut secularment una tendència a la gran propietat relativa, com totes les magnituds econòmiques a escala insular. Haureu sentit parlar de possessions a Mallorca. La possessió és una denominació que va substituir les paraules alqueria i rafal, o mas, que també és de Mallorca, ara en queden mitja dotzena de masos en tot Mallorca. Es va consolidar aquesta denominació al segle XVI com a unitat cadastral i sistema d'explotació. És un llatinisme que degueren introduir les escritures i els cadastres els juristes bolognesos o els humanistes de la Cúria Real, que eren renaixentistes tardans.
Moltes, però no totes les possessions són designades en la partícula son, que com sabeu ve de so d'en, allò de en, tal o qual, un nom o un mal nom, seguida sempre d'això, un nom o un mal nom. Un tret idiosincràsic que les caracteritza, les possessions, als ulls del poble, és que hi associa casals d'una certa prestància. A muntanya no eren excepcionals possessions de més de 500 hectàrees en mans d'aristòcrates ciutadans encara durant el segle XX. Aquesta extensió incloïa boscos i garrigues en terrenys accidentats on el sòl conreat era fruit de l'amarejament. Grimalt i Vázquez, que crec que vos parlaran la vostra excursió l'any 98, en calcularen 167 quilòmetres quadrats, un 10% de la superfície de la serra, repartits entre la part del sud-est, enclats, perdó, de sud-oest, enclats a Calvià, Andratx i Puigpunyent, a la part central, Esporles, Bunyola, Alaró i Escorca, i a l'extrem nord-oriental, a Pollença. La façana marítima encara mostra les imponents graderies d'Estellans, Banyabufar, no sé si les tinc per aquí o si han sortit ja, Valldemossa i Solla. No oblidem, però, que marge i marginal tenen la mateixa etimologia. Dic marginal en el sentit dels economistes. I el manteniment de les marejades és una tasca improba i cara només es poden permetre els milionaris, quasi sempre estrangers. La funcionalitat de les cases de possessió, i ho dic amb aquest article salat, les cases, no és el mateix que les cases, de possessió, implica l'habitatge de la família dels pagesos, amos, se'n diuen a Mallorca, més o bé, aquí, parcers, amiguers o majorals, i dels missatges assalariats. Molt sovint se'n reserva una part per als senyors absentistes. Les possessions de muntanya, el Fàbia, el Madrà, Vinyetzà, Colònia, o no, Pastoritx, comptaven en solennes tafones, o màceres o molins d'oli, com a adjunt indispensable. L'emplaçament dels casals triava indrets rocosos i eminents a fi de no malversar redols cultivables, trobar bons fonaments, afavorir la vigilància, sense menystenir la bellesa del paisatge i els avantatges climàtics. La fabulosa disposició, teniu les mesures atreçades, la fabulosa disposició de Son Fortesa a Puigpunyent frueix d'una esplèndida vista activa i passiva. Una font, Galatzó, Sa Granja, Raixa, podia ser decisiva en el sitio escollit, però les cisternes omplertes d'aigua de pluja, de gran predicament entre els illencs, no oblideu això, l'aigua de pluja té un predicament a Mallorca que només s'explica per la ínfima categoria de l'aigua carregada de calcari de les fonts. Aquestes cisternes fornien la reserva necessària i no solen mancar mai a les possessions. La tipologia dels edificis de les possessions és mala d'esquematitzar ara i aquí, ja que abasta des del gòtic al neoclàssic i ofereix models diversos entre la casa en bloc d'un o dos aiguavessos, però l'aiguavés és molt viva allà, res a veure amb el mas català, res a veure amb el mas català, ho dic en tota intenció, i l'edifici construït entorn d'una clastra que va triomfar a partir del segle XVII
en el barroc tardà i un neoclassicisme italianitzant. La llista podria ser llarga, més de mig centenar a la serra. Són Pax i Pastorix, Valldemossa, Son de Meta, Esportes, Coma, Sama, Bunyola, Solleric, Laró, Son Torrella, era dels Templers, Santa Maria, etc. Els jardins s'implicaven en el lleure dels propietaris, com va observar Baina, o els Baina, en el seu magnífic llibre Mallorcan House and Gardens, 1928. Les imatges són d'aquest llibre. A Bunyola són notables els jardins d'Alfàbia i Raixa, Esporles, la granja del Monjos de la Real, que teniu aquí, i després del Fortuny. Quan se va fer aquest edifici no era dels Monjos de la Real, era ja d'una família aristocràtica. El jardí de l'art romàntic de Sant Vic de Superna, avui Bunyent, el de Gavallí Gran, acampanat, Galatzó, Calvià, disposava d'un jardí més aviat utilitari, etc. L'explotació ramadera va constituir d'antuvi un dels primers aprofitaments de muntanya basat en una petita transhumància en què el bestiar es desplaçava per carrerades anomenades allà camins de muntanya, fitats d'aljucs, abeuradors i sestadors. La possessió de Massanella, per exemple, enllaçava en la vall de Santanyí, ara de la família Marc, la d'Esteix en la torre dels Villaronga, Llucmajor. Tanmateix, les grans hisendes resultants de la despossessió pagesa del segle XVI a mans de nobles i o mercaders, molts de nobles eren mercaders d'origen, relegaren la ramaderia a un segon regle i optaren per l'olivar, el 80% del qual era a muntanya i l'11% al raier. L'oli obtingut no era de gaire qualitat i es dedicava sobretot a fabricar sabó. Així tot, aquest producte arribà a ser la principal riquesa mercadera de Mallorca entre els segles XVIII i XIX. Cosa que entengué l'aristocràcia i la burgesia consagrant el domme agronòmic mallorquí de l'olivera com a arbre de muntanya. Ara se'n sembren moltes al pla, però quan jo era infant era una heretgia sembrar una olivera més avall de 300 o 400 metres d'altària. Tant era el pes econòmic de l'olivar que la fiscalitat mallorquina va esdevenir considerablement castigada per una errada d'un zero a la dreta, no un zero a l'esquerra, al segle XVIII, a final del segle XVIII. 2 milions de robes d'oli varen atribuir a Mallorca, 250.000 i pico de hectolitres, en comptes de 200.000 d'imposable, com a matèria imposable. Ja fa temps que ens estorqueixen, eh? Ja fa temps. Casimir Urec hi va dedicar un valuós treball estadístic l'any 1869, precisament per combatre aquesta errada del fisc, la gran badada d'aquell moment. El febrosenc episodi o la ícola, quan fins i tot s'empaltaven els ullastres salvatges i el comerç de l'oli superava de molt una modesta activitat hortofrutícola, va mancar fa temps. El manteniment de les marjades, l'impossible mecanització de la collita, els camins difícils expliquen el freqüent retorn de la vegetació espontània a molts antics olivars. Resten les oliveres mil·lenàries per als turistes badocs. Recer estratègic i espiritual. Dues pinzellades seran suficients per remarcar uns aspectes que no tenen res d'agraris. La muntanya mallorquina ha servit d'aixopluc més d'una vegada
per als resistents i per als contemplatius. Dels tres castells roquers de probable arrel romana, estic endarrerint en les diapositives, sens dubte d'arrel preislàmica, ja dit romana i molt probablement bizantina, el més celebrat és el de l'Aro, anomenat per Ibn Amira, un historiador àrab de 1260, el castell dels Rum, el castell dels cristians. Perquè hi van resistir, després de l'ocupació o invasió andalusina, 8 anys i 5 mesos en aquest castell. Fa poc dies, permeteu-la l'anècdota, fa 3 dies hi van penjar una bandera verda. El president hi va enviar un helicòpter per desenganxar-la i no van poder. Així és d'inexpugnable el castell de l'Aro. Encimbellat en un penyal de 822 metres sobre el nivell de la mar al centre de la serra, també s'hi concentraren fins al 1343 els partidaris del regne privatiu de Mallorca, els secessionistes mallorquins. Allà hi va succeir el martiri de Sant Cabrit i Sant Bassa, dos herois resistents contra Pere el Cerimoniós, que els rostiren a l'ast, precisament. El Hirst Bolança, castell del rei, castell de Pollença, fou, en canvi, el refugi del cadí de les muntanyes fins al 1231, gràcies als auxilis que hi arribaven per mà des de Menorca. El castell resistia des de ha sortit des de Menorca. Suportat pels espadats triàsics de Cornavaques a 492 metres sobre el nivell de mar, és gairebé inaccessible tant de mar com des de terra. Actualment, a més, és inaccessible perquè la família Marc ha tallat el camí públic que portava el castell. Va servir de talaia litoral i també d'amagatall el 1243 dels darrers insubmisos a Pere el Cerimoniós, els que no havien quedat al castell de l'Aro. L'any 1594 va arribar al virrei de Mallorca un avís del seu col·lega de Sicília sobre l'amenaça d'una nombrosa armada turquesca. La màquina administrativa del rei Felip II, obsedit pel risc piràtic que havia afectat el nostre litoral més d'un cop, es va posar en marxa. A l'arxiu de Simancas es conserva l'expedient i un mapa que teniu en pantalla, més aviat un croquis mental de la serra a una escala aproximada a 60.000. 1594, no tenim gaire mapes d'aquesta època, el segle XVI, en tot l'estat espanyol. On pretenia, en aquell moment, encabir en un quants forts de muntanya, els tres forts que teniu aquí, 70.000 persones, és a dir, tota la gente inútil, és a dir, dones, infants i majors de 60 anys. Jo hi hauria anat en aquell moment. En un o diversos reductes, els passos o accessos dels quals havien de defensar 256 homes armats.
Tinc un article que no ha arribat a sortir per diverses circumstàncies on escric precisament i replanteig tot aquest mapa, la transposició d'aquest survey que vam fer el 1594. Un topògraf que se titulava en aquell moment mestre, no, escultor per àngulos, escultor per àngulos, que volia dir enginyer militar, topògraf, totes aquestes coses juntes. L'expedient es troba a Simancas complet i és un recorregut que fa delega el virrei a dos cavallers, Ramon Cos i Joanot d'Esbrull, acompanyats per l'entès Antoni Verger, que és el que després fa el mapa. Bé, el Fort de Lluc, entre els Puig, Tomí, Caragaler, Roig i Massanella, amb els corresponents valls longitudinals, el Fort de Cuba, el segon, tenia Cuba, el Malluig, l'Ofra i Tossal Vers, el Puig d'Esteix, despenjat, més enllà baix, i quart, un espai supletori, més mal de controlar, que era la Vall d'Orient. La Rosa del Vents, que veus aquí, se centrava a Nostra Senyora de Lluc, que no va permetre que es materialitzés la desaforada deportació. Un altre aspecte. Les tres ermitanes que el 1362 s'establiren al Puig de Can Sales de Pollença, a l'extrem nord-oriental de la serra, foren el nucli originari del monestir del Puig de Maria. Aquestes monges agustines, el 1577, obeint no gaire convençudes la disposició del Concili de Trento, es traslladaren al Puig de Sitjar, a intramurs de la ciutat de Mallorca. Altrament, les monges franciscanes establertes el 1515 a l'Olivar, no perdeu de vista el nom, Esporles, varen abandonar més aviat el seu convent, del qual ara resta una part, l'Esglaieta. El 1549 bastiren un nou convent a la Vila de Munt, a l'indret que ara és el Mercat de l'Olivar, a l'espai del convent enderrocat el 1837, després de la desamortització eclesiàstica. El terme d'Escorca, el cor de la serra, a 525 metres d'altitud, en un alzinar que es deia Lucus, tal volta bosc sagrat, va néixer al segle XIII, quan s'evoca la mítica trobada d'una imatge que no pot ser l'actual, un santuari dedicat a la Mare de Déu. Els camins de bast islàmics d'Inca a Pollença i Solla s'hi entrecreuaven. A poc a poc, durant el segle següent, començava a congregar-se un Montserrat illenc que va arribar a usurpar el paper parroquial a l'esglesiola primitiva de Sant Pere d'Escorca, construïda el 1239. L'any 1456 es va constituir un col·legi de cinc preveres, germen del santuari i de l'escolania, 1536, quan la confraria de Nostra Dona de Lluc ja s'havia estès a la majoria de viles, concitant un assidu pelegrinatge. Com el seu model, Lluc tingué el seu llibre de miracles, segle XVII, i el seu llibre de presentalles que responien a un acolliment i una freqüentació creixents. El bisbe Pere Joan Campins, el 1884, va coronar l'imatge de la Mare de Lluc i lliurar a la congregació dels missioners del Segacós la custòdia del santuari que al segle XX esdevingué el centre de l'espiritualitat cristiana de la diòcesi. Un geògraf dels anys 70 descobria una anomalia demogràfica en un municipi extravagant que ni tan sols tenia nucli urbanitzat. Desconeixia la proporció de religiosos i religioses en un moment d'auge del santuari. En aquell moment, el 69% de la població era dispersa
i el 44% era terciari. Ja podeu suposar que els frares i les monges feien aquest percentatge. Malgrat la descristianització, Lluc segueix sent un atractiu cultural, museu, centre d'interpretació de la natura, Casa Mitger, iniciativa cívica, ajudat per un entorn natural incomparable. Dedicaré una mica de temps, m'estic passant, crec, un poc, als pobles. Repassaré 5 assentaments que poden servir de mostra de com s'ha focalitzat l'hàbitat humà condicionat per l'aprofitament del sol i l'entrellat viari i la càrrega cultural. Sóller. Sóller és el poble més urbanitzat i de personalitat més accentuada i el més influent en la propietat fundiària del conjunt de la serra llevat de ciutat. Nascut a la vora oriental del Torrent Major i tal volta protegit per un rònec recinte murat i l'església parroquial fortificada, el segle XVII ja tenia 3 ponts que comunicaven la vila de Sa i la vila d'Allà, cosa que va permetre l'expansió cap al barri del convent un segle després. Convent. Tots els pobles grans de Mallorca tenen un barri del convent o dels convents. Els convents actuaven com a urbanitzadores. L'habilitació del port, l'expansió cap al barri del convent, l'any 1744, especialitzat en l'exportació de la taronja, fou el senyal de l'auge de la vila. Els comerciants sollerics de fruits e primers s'expandiren per l'Europa occidental i de tornada alçaren cases sumptuoses, netes i modernistes. Netes. Encara em feren posar una espècie de sabatilles per entrar a una de les cases quan jo era nin, perquè no els fes malbé el mosaic. La ciutat es desenvolupà en estrella al llarg dels camins i l'horta. El 1912 el ferrocarril elèctric va foradar la serra i va enllaçar amb un tramvia al port que ara, com l'horta d'aigua abundant, ha estat víctima del turisme. En el canvi de segle, un altre túnel va evitar les voltes de la vella carretera del Coll. Pollença. Aquesta vila senyoreja un racó extrem de la serra on la incomunicació endèmica comportà no sols un clar conservatisme antropològic, sinó també una diferenciada modalitat lingüística. Es tracta d'un altre nucli andalusí, malgrat el topònim llatí traslladat, Bullança, deien els àrabs, de Pollència, que no estava Pollença, sinó Alcúdia, que aquest nucli àrab, que podeu endevinar a la part de noroest de la foto, no té ni un sol carrer dret. Els afegits del sud-est i els apèndits dels dos barris conventuals del segle XVIII donen un altre carreratge. Des dels inicis de la conquesta fou una senyoria dels templers i després dels hospitalers. El convent de Sant Domingo, eixample meridional, és del final del XVI i el de Montí Sion dels jesuïtes s'implanta al nord a l'arrencada de l'espectacular escalinata del Calvari a les acaballes del segle XVII. El creixement contemporani s'aprofita del pla gràcies a una tradició turística selecta que va sorgir quan l'horta
es poblava d'artistes, burgesos i aristòcrates a partir dels anys 30, abans de la Guerra Civil. Tres pobles compostos. Acabaré en tres casos de pobles desenvolupats en àmbit muntanyenc a partir d'alqueries o llogarets andalusins ja consignats al repartiment del segle XIII. Esporles, se diu en el repartiment, és un clar exemple del cinecisme al llarg del torrent de Sant Pere, que prové de la part septentrional del terme, i del camí que va de l'Esglaieta, aquell convent de monges que vos he dit, a Estellencs, la costa de Costa Brava. El terme pertanyia a la senyoria dels cistercencs de la Real, que en conservaven la granja, la possessió que hem vist, i el 1858 tota la seva extensió de 35,27 quilòmetres quadrats es distribuïa només en 140 parcel·les. Tot el terme d'Esporles en 140 parcel·les, cosa que explica la indigència de la majoria d'esporlarins i la seva tendència esquerrana, que encara conserven. A principi de segle passat, el poble comptava en tres o quatre nuclis individuals. Vilavella, al nord, a l'interfluvi dels torrents de Son Simonet i de Sa Granja, Sa Vileta, vora l'Església Nova, 1904, a la dreta del torrent de Sant Pere, Vilanova i l'extrem sud, encara, els Balladors, a la part de Llevant, un eixample connectat amb un cert auge industrial mogut per la indústria de les mantes o flassades que se movien primer amb energia hidràulica. Al segle XVIII només hi havia 12 cases al camí de Banyamoufà, d'on depenia eclesiàsticament fins al segle XIX, i 79 al carrer Meridià. L'Església Nova agombolava la rectoria i la casa de la vila. Puigpunyent, que ho veureu més clar en topografia, manté encara la dualitat del poble al sud, vigilat des de Son Net, la posició que està en aquest turonet, separada per un tram de 950 metres del poble que és Son Bru, que se va urbanitzar molt més tard. La primera vila, la vila, abasta només l'església, la rectoria immediata i una altra casa on estava l'Ajuntament. La resta, dispersa fins a final dels 700, s'ha anat agrupant a Son Bru en un dispositiu caminer a la carretera que dues portes. A l'Aró encara vigeix la dualitat entre, diuen així, l'os damunt i l'os davall. No és que parlin amb l'article, en l'article derivat d'Ilde, però aquesta frase encara ha de... L'os damunt el teniu a l'esquerra de la vostra pantalla. L'alqueria Olorón fou el nucli de l'os damunt sobre un roquissà que serví per assentar la primera església quan Jaume II, 1300, maldava per concentrar els llogarets. Hom comença a parlar de vila en aquell moment. La pobla antiga queda separada pels terrenys de Son Danús, aquest espai verd que veig encara enmig, de la pobla major o de vall, a la banda del sud-est. Amb els temps aniria davallant fins a les cases noves, que ja és un urbanisme del segle XIX o de la part
corresponent al segle XX. Aquest és el meu recorregut en què he intentat fer un tast de moltes coses que podeu anar desenvolupant a les vostres recerques i tresques a peu per aquests paisatges que tenen molt més atractiu que no la part més coneguda de les illes, degradada enormement pel turisme de massa i per la construcció inconsiderada de molts elements que recobreixen moltes vegades l'autèntica substància del paisatge físic i humà, cultural, històric, com ho vulgueu dir, que tot se té, tot es forma la mateixa unitat. Espero no haver-vos defraudat en les més ràpides pinzellades. Gràcies.